Hola, bona vesprada. Crec que dic en sé. Sí. Hi ha algú que tinga problemes per entendre el valencià? O no hi ha cap problema perquè fas la ponència en valencià? La tenia preparada així. Val, com m'ha presentat el company, jo soc Gemma, soc mestra i vinc així a donar un poc el meu punt de vista del que és l'educació, futbol i al cap i a la fi les eines i habilitats que per als nostres xiquets i xiquetes potenciaran un millor desenvolupament cap a la societat. En primer lloc, agrair a José i a Fotedu l'haver-me convidat a ser partícip d'aquesta meravellosa idea que li va sorgir i que ha plasmat en grans actes com els campus, les Fotedu Conference i tot el que ell es mou, així que jo li ho agraïsc. I bé, vaig a començar presentant el que jo vaig a fer avui, no? A veure, el que jo vaig a fer avui així és contar una pinzellada del punt de vista d'una mestra que no fa molt que estava a l'escola però com a alumna. Aleshores jo vaig a contar un poc com a pares, formadors, educadors i tot el que sou, pues un poc en quin punt estem, cap a on hi ha que anar des del meu humil punt de vista. Val? Així és que va ser. La societat canvia, no? És algo obvi, no? Estem fins al segle XXI l'educació es basava en un aprenentatge des d'una tarima, en aules, en cadires, però si ara pensem, anem a imaginar-nos, els pares, perquè els xiquets no poden, un hospital fa 40 anys, un ajuntament, qualsevol lloc públic, i ha canviat, veritat? I en l'escola què ha canviat? La tarima, que l'hem llevat. Ara estem al mateix nivell, però no hem assolit encara tots aquells canvis que fan que deixem de treballar en que tots els xiquets són iguals, perquè no ho són, en què han d'atendre, memoritzar, ser bons en tot, i a més no tenim en compte els seus interessos, les seues motivacions, o no explotem allò que tenen, no? El potencial que cadascú té, així tots no valem per al mateix. Jo soc mestra i molts me diuen, uf, que valor, però és que jo hi ha 3 feines que tampoc podria fer, no? Som diferents i partim d'una base que amb el deport té molt a veure, que és la motivació. Val? Si no hi ha motivació, no hi ha aprenentatge. Aleshores, avui en dia, una mestra que us diu que està canviant a la societat actual, que en una escola el que es pretén és que els xiquets i xiquetes siguin competents. Me dona igual que no sàpiga que l'aire és el vent en moviment. M'importa que sàpiga fer un esquema per estudiar, que sàpiga localitzar un país al globus terraqui. Aleshores, avui per avui, el que tenim és que els xiquets i xiquetes els fem participar, treballen en equip, perquè l'endemà, el dia de demà, en una feina, van a tindre que treballar amb més gent, van a tindre que saber treballar en equip, cedir, donar, i, molt important, es partís dels seus interessos i les seues necessitats. A tot el món no li agrada el mateix. Aleshores, hem d'intentar donar un poc a cadascú el que necessita. I, com deia l'autor Stephen Krashen, ell parlava del Low Affective Filter, que vol dir que tu, com a docent, com a pare, com a mare, no pots pretendre que el teu fill o filla aprenga si el seu estat no és emocionalment adequat. És a dir, un xiquet que ve a l'escola i té problemes a casa, a l'escola no li interessa el que vas a dir-li, no? No té aquesta motivació. I avui treballem per partir dels seus interessos, de conèixer la seva realitat per a que hi hagi un aprenentatge. Aleshores, en una escola, avui, l'educació emocional, molt important. Si no hi ha emocions, si no es té en compte l'estat d'una persona, ningú de nosaltres, ja d'adults, seríem capaços, no?, d'això. Aleshores, els xiquets igual. L'educació emocional és un punt fonamental. De fet, fa poc es parla d'intel·ligències múltiples. I una de les intel·ligències més importants és la emocional, perquè és la que fa possible tota la resta. Després, les relacions família-escola són cada vegada més importants perquè nosaltres, els docents, sense la col·laboració, participació i implicació de les famílies a casa, no podem treballar en un mateix camí. Aleshores, l'educació es bifurca i això no ens interessa a ningú perquè hem d'anar a una en l'educació dels nostres fills. Òbviament, estem parlant d'una generació que ja no són ni millennials, com jo. Ja són, no sé si se diuen Y, X, però una generació que naix
amb una tablet o amb la tecnologia baix del braç. I aleshores nosaltres hem d'agafar això com un recurs i una eina més que ens ajude a potenciar en aquest xiquet o xiqueta aquestes habilitats per a extraure el que ell o ella té d'interès. I què fem aleshores? Treballar cooperativament. Gastem la tecnologia, treballem cooperativament, ens motivem i, molt important avui en dia i molt lligat amb l'esport, que després suposa que a la taula redona ho anomenarem, és la coeducació, l'educació d'ambdós sexes, d'ambdós gèneres, sense diferenciar, perquè igual que l'esport no té gènere, l'educació social i educativa tampoc. Som igual de capaços i capaces de fer-ho tot, tant els homes com les dones. Atendre la diversitat és molt important, perquè bé, sí que hi ha certes dificultats biològiques, perquè tinc dislèxia o perquè sóc autista, que s'han d'atendre i s'ha de donar el que necessita. Però avui en dia en l'escola parlem ja d'inclusió, que no és el mateix que integració. Integrar és agafar un plat de macarrons i soltar-li ahí damunt la tonyina. I no és això. Incloure és fer aquest sofregit amb la tonyina inclosa, és a dir, participar al mateix nivell, donant-li el que necessita, tot tipus de xiquets. I en l'esport, imagine, encara que jo no soc molt esportista, passa un poc el mateix. I és que puc tindre una dificultat o no, però el partit el jugue també. Em donarà el meu entrenador, els meus tips o el que siga, però jo el faig. Aleshores, de què vaig a donar-vos jo exemples pràctics des del meu punt de vista? De metodologies. Vos he estat contant com va dirigida avui en dia l'escola, que queda molt de camí per fer i queden moltes coses que canviar, no? Perquè tenim moltes barreres burocràtiques, econòmiques, i tot no es pot aconseguir, però és el camí en el que treballem, sobretot aquells que acabem d'entrar i que tenim ganes de canviar-ho i de veure xiquets i xiquetes que van a l'escola contents, que arriben a casa i conten el que han fet i que l'endemà volen anar a l'escola. I no és l'escola una tortura de és que me fan copiar molt, és que n'hi ha examen, és que estem igual que fa 50 anys, val? I no és això. Volem que arribem a l'escola i nosaltres invertir els rols. Com fa el sistema educatiu i se canvi de fa 40 anys a ara. Hem dit al principi que avui en dia no pretenem que l'alumnat s'aprenga, memoritze continguts, es plasmi en un examen, sinó que parlem de que siga competent. Quines competències té el nostre sistema educatiu? Bé, la matemàtica, ciència i tecnologia. Però molts de vosaltres pensareu que és més de lo mismo, matemàtiques. Sí, però la competència no vol dir que sabe sumar i sabe restar, sinó que la competència matemàtica vol dir que li puc plantejar un problema, un enigma o un enunciat i ell sap que ha de sumar. És a dir, que competència versus contingut, el que estem dient és que no és només saber, sinó saber fer, perquè jo puc saber molt la teoria, però si no sé fer la pràctica no soc competent. Aleshores, des de l'escola, el que es pretén és que els xiquets i xiquetes, quan acaben, en el meu cas jo soc d'educació primària, doncs quan acaben l'educació primària siguin competents en el que el currículum estableix. La matemàtica, després tenim consciència i expressions culturals, que així entraria un poc el tema dels valors, la inclusió i l'acceptació dels xiquets i xiquetes migrants, les noves cultures, l'art en general. Després tenim la digital, com no, estem parlant de xiquets i xiquetes que ja no són ni millennials. Després la social i cívica, la que té a veure amb el respecte, molt important també en el futbol i en qualsevol esport, perquè si no hi ha respecte, i això ho anomenaré després, de què em serveix estar físicament bé, no? Perquè practic esport, jugue, estic bé, però realment no soc persona en una societat, no tinc aquesta competència, no soc una persona social i cívica. Aprendre a aprendre, que és allò relacionat amb el que he dit al principi de l'aprenentatge cooperatiu. En l'aprenentatge cooperatiu on l'alumnat aprèn per equips, igual que en un esport d'equip, el que fan és que aquesta individualitat i aquest sentit de rivalitat estem també capant-lo un poc a l'escola. Estem fent que els xiquets i xiquetes assimilen que sense que tots acaben la feina no està acabada. I això és una part important. El sentit de la iniciativa i l'esperit emprendedor parteix de la motivació, que també dèiem al principi. Si motivem els xiquets i xiquetes a participar,
va sorgir la creativitat, les idees, les ganes de fer, i és molt important. Però la que jo vaig a parlar més concretament a continuació és de la competència comunicativa. Què passa? Que realment nosaltres diguem, sí, a tota hora estan parlant, bueno, però una cosa és que xiquets i xiquetes a tota hora estiguem parlant i una altra cosa és que donem oportunitats per a que comuniquen el que senten, el que volen, el que els agrada, el que no, el que els està passant. Moltes vegades hi ha casos a les escoles, conflictes, temes més delicats que podeu imaginar, on quan venen i te diuen és que el meu fill o filla estava sofrint, i dius, i no ho havia dit. No ho havia dit perquè no li hem donat les ferramentes, no li hem donat l'opció, l'oportunitat i la tranquil·litat de saber que pot comunicar-te-ho, que ha de saber fer-ho, i això evitaria molts problemes a les escoles. Si l'alumnat sabera dir és que em passa això, em sent aixina. Moltes vegades, si preguntareu als vostres fills i filles la diferència entre estar enfadat o tindre ira, no sabria millor diferenciar aquest sentiment, no? I s'intenta des de l'educació emocional que sàpiguen canalitzar aquests sentiments i transmetre'ls. Aleshores, com ho fem els i les docents avui en dia al sistema educatiu? Donant oportunitats. Com treballem a l'aula? Encara que seguim tenint taules i cadires i la pissarra, encara que ara hi ha una digital, ojo, a banda d'això, nosaltres el que ja hem canviat un poc el xip és que no arribem a classe i diguem, per favor, obriu el llibre a la pàgina 20, copieu l'enunciat de l'exercici 1 i anem a seguir, sinó que arribem un dilluns i preguntem, què heu fet el cap de setmana? Ah, sí, el teu iaio t'ha dut a jugar a la petaca? I què és la petaca? I contant-seu? I aleshores comencen a comunicar, a parlar d'ells, i més quan més xicotets són, més egocèntrics, més se'ls agrada parlar d'ells mateixos. Aleshores, a partir dels seus interessos, de les seues vivències, nosaltres partim d'aquesta educació. Què ha canviat? Ha canviat el rol, el paper. Abans el mestre o la mestra era una enciclopèdia amb pates que arribava a una classe i començava a soltar el que eren les coses. I ara l'alumnat era un subjecte passiu d'aquest aprenentatge. Què hem canviat? Que ara l'alumnat és el subjecte actiu, és a dir, és el que ens diu als mestres el que li interessa. I nosaltres, la nostra tasca és ser un guia, un formador i un facilitador d'aquest aprenentatge. Òbviament, complint el currículum establert en la normativa, però tu eres lliure d'utilitzar el llibre, de no fer-ho, etc. Com? Hem llevat també, en la línia que comentava José Antonio al principi, de que s'intenta que el futbol en concret és un esport competitiu i sorgeixen conflictes, com a tots els llocs, però com intentem canviar-les? Doncs bé, utilitzem tècniques ja des de xicotets, d'activitats grupals, cooperatives, en què tots i totes participen, i jo concretament, que acabé en seguida, vaig a parlar d'un programa que he aplicat enguany al centre al que estic, en el que teníem la necessitat de reduir la quantitat de conflictes que hi havia. Era una cosa diària d'espais de direcció, xiquets i xiquetes que van junts des d'infantil i seguissin en quint o en sisè de primària i estem tots els dies en pelees de és que jo no lo quiero ni ver, és que jo con esa no me hablo, i fatal, no? I varen ficar un programa en marxa que ara us contaré. Per què vinc a dir tot això? Perquè tornem al mateix. Hem d'escoltar més a l'alumnat o als nostres fills i filles. Hem de fer exposicions orals, debats, assemblees. Estem tornant-nos una escola oberta i amb tot això de que hi ha que donar oportunitats, de que hi ha que demanar opinió i de que hi ha que deixar que parlen, tampoc vull dir que això és el mundo de Yupi. Vull dir, la casa no és una democràcia, no decidim entre tots que anem a dinar. El pare, la mare, la família serà qui decidisca què dina. Però sí que m'interessa saber per què avui no mengem macarrons. Doncs mira, perquè potser ahir mengi arròs i pasta 2 dies igual és massa hidratos. Però sí que és important que en altres aspectes es demane l'opinió, què li passa, el saber un poc. Aleshores, nosaltres, per exemple, en el col·le, una activitat molt bàsica que és que entre 4 alumnes han de fer
una sopa de lletres. Val? Pues hi ha tècniques com el foli giratori, pareix una tonteria però funciona, i és perquè cada alumne té un ritme, no? O sigui, potser jo acabo en 1 minut i tu te costa 3. Pues aplica aquesta tècnica i estem tots igual, perquè jo agarre un sol full, li fique al primer i cadascú ha d'enmarcar una paraula d'aquesta sopa. La passe. Quan acaba? Quan l'últim ha acabat. És a dir, que no deixem en ridícul a l'alumne que igual ha tardat 5 minuts en fer el que als altres els ha costat 1. Una altra tècnica, fem unes preguntes i l'equip que més encerte guanya la competició, no? Però dins l'equip, cada vegada que ho tenen clar, han de deixar el llapis en el centre. Què vol dir això? Que fins que tots els membres de l'equip no han deixat el llapis en el centre, no poden alçar la mà i respondre la pregunta per a guanyar. Tot això fomenta que tinguin aquesta concepció de que el treball es fa en equip, que guanya un és que guanya l'altre, i no aquesta individualitat que òbviament la portem en l'ADN, el nostre instint de supervivència, està ahí el competir, el ser el millor, però com a algo intrínsec, no com a que per a guanyar jo he de xafar-te a tu. Aleshores, des de l'escola, igual que en l'esport, hem de treballar en aquest camí. Per últim, vaig a contar-vos aquesta experiència de què vos parle, que ha aplicat enguany al col·legi al que estava, a la Pobla de Vallbona, que es diu el programa Xoc. El programa Xoc és d'una psicòloga basca que es diu Maite Garay Gordóvil, o algun cognom basc que és difícil de pronunciar, que es basava en el següent. El programa Xoc, dins de l'horari lectiu de l'escola, jo era la mestra encarregada de traure per classes a l'alumnat i fer un xoc, el que tocara avui. Per aquests xocs tenien unes normes bàsiques, i és que ningú guanya ni ningú perd, tots i totes han de participar i totes les aportacions de l'assemblea han de ser positives. En aquestes 3 normes ja se jugava. Què fem, per exemple? Molt fàcil. Entràvem a la sessió, l'alumnat es ficava en un cercle i jo li explicava el xoc. Avui el xoc es tracta d'això, l'objectiu és aquest i quan acabem tornarem al cercle. Fèiem el xoc, és a dir, el duien a terme, jugaven i quan acabaven el xoc tornàvem a l'assemblea per a comentar què ens havia paregut el xoc, què ens havia aportat, com podíem extrapolar-lo a la vida real, perquè no val jugar en el col·le per no saber que aquest aprenentatge jo me l'emporte en la motxilla al carrer. Un exemple de xoc. Conegueu el xoc este de alto al lápiz, stop de falla, que fiques una inicial i dius la A, i has d'escriure un nom, un país, una ciutat, un objecte, un animal que comence per la A. Com se juga aquest xoc? Llevant la competitivitat, fent que ningú vulgui guanyar. Doncs jo agafe i fique els equips i jo dic la A i tots els equips fan la A i escriuen les lletres. No van a dir alto al lápiz perquè no se trata d'acabar el primer, sinó que es tracta de replenar-ho tot. Potser ens donava temps a fer 5 lletres, la A, la M, la P, la S i al cercle. Anàvem al cercle i allí en el cercle el que feien era que cada equip havia de dir les paraules que havia escrit. Si algun equip ja havia escrit aquestes paraules, les tatxava i després no les nomenava i deia els meus companys ja ho havien posat. Aleshores el que hem fet ha sigut sumar paraules. Cada vegada en tenim més, no ens fa falta restar, doncs tu tens 0 punts. O uno més bàsic encara, més de la infància de tot, el xoc de la cadira, fique la música, roda la cadira i tonto l'último, no? El que no s'assenta en la cadira està eliminat. Doncs així, aquest xoc no es fa així. Tu fiques les cadires i n'hi ha el mateix nombre de cadires menys una, el mateix que l'altre, però es tracta del següent. Quan jo fique la música i la pare, el que s'ha quedat sense trobar cadira, el que fa és buscar un company i dir m'encanten les teues salutacions de bon dia pel matí. I s'alça l'altre i li canvia la cadira, és a dir, li canvia la cadira voluntàriament quan li diu una cosa positiva d'aquesta persona. I pots dir, igual és un avorriment, cregueu-me que no, que s'ho passen bé i no estan competint. Aleshores, per què no li peguem la volta a l'escola, a casa, a l'esport i fem que a partir de comunicar i de canviar i eliminar aquests valors de rivalitat, perquè clar, jo vinc com a mestra, jo no soc esportista, però sí que vinc amb un objectiu, amb 2. El primer, donar-li l'enhorabona a José, perquè jo com a mestra estic orgullosa dels seus campus mixtes i tots aquests avanços que no són normals, encara que parega mentira.
I amb l'objectiu de dir que, encara que jo no he practicat mai futbol, els meus cosins, familiars, sí, i hi ha una cosa que des de ben xicoteta me dona vergonya, i és anar a un partit de futbol de xiquets i de no xiquets, però en aquest cas també de xiquets i xiquetes, i escoltar insults als àrbitres, a tot. Aleshores, de què serveix que els mestres se passem els dies educant els vostres fills i filles en què no se pega, no se xilla, no se insulta, però arriben al camp i el pare, com te coja la salida, ens tombeu tot, perquè a nosaltres ens volen i nosaltres som un model, però vosaltres sou les famílies. I al cap i a la fi jo dic una cosa, jo els vaig aguantar 9 mesos, vosaltres els aneu a tindre tota la vida. I no sé si heu vist xerrades del juez Emilio Calatayud o aquestes personalitats que ho diuen, no se preocupe que su hijo es un pequeño delincuente y ya me lo encontraré yo. I és així, aleshores, d'una banda, hem de canviar la nostra visió i fer als xiquets i xiquetes partíceps de la societat, que comuniquen, que coneguen, que no utilitzem tant de tabú, que els tratem com a xiquets, però quan toca com a adults. Que fiquem límits, que també són importants, que és el que he dit abans, no és el món de Yupi, però al mateix temps és el que estem parlant. Si no li donem l'oportunitat, la confiança, no van a confiar en nosaltres. Aleshores, bueno, aquestes són les recomanacions, un poc que vos dic jo, de lo que veig, perquè si me'n preguntareu, t'agrada la teua feina? M'encanta, no l'haguera triat. Però què és el que menys m'agrada de la feina? Les famílies. Quan venen al cole a dir, és que mi hijo, possible? És impossible, però no, i encara has d'anar en por de a veure si... Aleshores, avui en dia el que passa és que intentem compensar el temps que no passem en ells amb les justificacions i les excuses que es fem. I estem fent-los inútils, perquè no els estem deixant a d'ells comunicar, expressar i resoldre els seus propis conflictes, a l'escola, al camp o on siga. Y bueno, todos somos maestros y alumnos y pregúntate qué vine a aprender aquí y qué vine a ensenyar. Jo com a mestra, vosaltres com a famílies, educadors, entrenadors, el que siga, m'han dit que no hi ha internet, així que no puc ficar un vídeo, però jo crec que parla massa. I aquest vídeo és, si us interessa, de les TED Talks, aquestes famoses del Cambridge. Ken Robinson dona una xerrada de que l'escola mata la creativitat. I acaba en una anècdota xiste, que no és xiste, però així és humorística, que diu que la meva filla és que va mal en mates i molt bé en plàstica, la vaig apuntar a mates. Dic, no, apunta a la plàstica. Que explote allò que se li dona bé. La té que ho salve, però que vaig en aquest camí. I bueno, pues jo crec que no m'he deixat res, duia la xuleta, però no l'he mirat, així és que igual, bé, pues molta sort i gràcies.